Ho hem anat dient aquests dies, el moment és greu, és transcendent des d'un punt de vista històric i els claustres de les 7 universitats públiques catalanes heu respost fent honor als principis bàsics dels valors fundacionals de les universitats: llibertat, democràcia, justícia, igualtat i solidaritat. La nostra societat té la necessitat d'acollir-se precisament a aquests valors fundacionals de les universitats. Encoratjo a tots els que en formeu part, a l'alumnat, a lluitar pacíficament per un món més just i més lliure. El nostre jovent mobilitzat i compromès és un valor molt preuat i en reivindico el lliure exercici de les seves llibertats. No oblidem què ens ha dut fins aquí. Per què som aquí? Per què ens hem trobat en aquesta situació? Doncs per haver complert un mandat democràtic, per haver votat, per haver-nos manifestat pacíficament. És a dir, l'anhel per l'exercici dels nostres drets, les nostres llibertats legítimes en tota societat democràtica. A tot això, a la defensa d'un mandat democràtic, al fet de posar unes urnes, al fet de manifestar-nos pacíficament, l'única resposta que hem tingut per part de l'Estat ha estat presó i repressió. No podran aturar la nostra obstinació democràtica. Continuem reclamant amb dignitat i fermesa diàleg, negociació i respecte a la voluntat democràtica de la nostra ciutadania. Al vostre costat, doncs, renovant també com vosaltres el meu compromís públic i del govern amb la defensa de les llibertats, els drets personals i col·lectius, inclòs el dret a l'autodeterminació.